Ei, hola a tothom, sóc l'Aranduro, benvinguts a un nou vídeo. Aquest cop estem aquí davant de Chandrila a punt de fer aquesta missió. L'últim dia vam lluitar contra el Roix, que es va passar al costat fosc de la força, com era d'esperar. No hi havia cap altra forma, era un tio imbècil. Però vaja, és la nostra missió perseguir-lo, perseguir també a la seva mestra o mestressa i saber què collons passa amb el Ragnos i el seu ordre nou. El Ragnos era un antic Sith, d'aquells que fa molts milers d'anys va viure i va controlar cert espai de la galàxia i el tio tenia un gran poder, per tant és venerat pel Sith. Crec que és una història força més interessant que no pas l'episodi 7 de Star Wars, però bueno, això és un altre tema. Deixo comentaris a sota comentant la pel·lícula, si voleu. Doncs apa, tirarem cap endavant. La missió és mirar que hi ha un lloc un lloc on està enterrat, un Jedi, una cosa així, entenc, i ja estan traient la força de la zona. Per tant, anem a investigar, aviam què collons passa. If they are indeed attempting to steal force power from that tomb, Tavion might be there. Be careful and call for assistance if you find her. La Tavion pot estar allà i que demani ajuda, bàsicament. Molt bé, això m'ha anat molt bé, crec, a l'última lluita. Seguiré ampliant per aquí, tot i que no puc ampliar altres coses. Per tant, crec que faré això, efectivament. Ja està. Les armes és que mai no hi ha cap que m'agradin gaire. Faré aquesta, que tira molta pinya. Hòstia, míssils, tio, però faré aquest. M'agrada més. Sí, i les granades. Som-hi. Patapam. Molt bé. Som aquí. Que ho tingui tot controlat. Fer un push, suposo, a la pedra, no? És el que s'ha de fer sempre. Push! I matar el tio que està darrere amagat. Molt bé. Crec que ho tinc tot. Tot apuntat. Cabron. M'estan xupant. No era aquest. Protect. Mola molt el sabre a dues mans. Mira. Jo no puc tirar el sabre si no la dono un cop de peu. Cop de peu. Molt bé, de moment tindré el Protect guardat, crec que és... It's like being a stormtrooper all over again. Hi ha un tio allà. You're a stormtrooper? Yeah, but I couldn't stand taking orders, so I jumped ship first chance I got. Smart move. By the way, Ups. Val, els he matat d'una forma increïblement miserable. Ok. Potser que canvi d'arma. Vinga. Apa, que fàcil. Molt bé. Guanyo proficiència, com es diu allò? Habilitat a l'hora de matar Sith. Cabron. No és que s'hagi defensat gaire bé. Pobre noi. Aniré guardant, perquè aquí una mort vol dir començar des del principi. No tinc massa ganes de començar des del principi d'aquesta missió. És que res, tots són Sith. Apa. Està ben al mig.
Ah, merda, santa... M'ha espantat, el puta. Did you see anything? Did you see anything? Come out, coward. No ha caigut? Crec que li he partit una miqueta la cara. Ara del tot. Vinga, Randur, salta. Cabron, com corre el tio. Val. Una possibilitat d'amagar-me una mica dels trets. Bé a saber. Oh, merda. Qui més em disparava? Només aquest, tio? Sonaven 2 trets per allà. A bé a saber. Bueno, provarem així. Die, Jedi. Merda, tio. Mare de Déu. Vale, com puc saltar jo ja? Amb un protect ben maco. O potser una alternativa. Vaig fent. Va, home, apunta bé. Sí, igualment em toca, el malparit. Buscar alternatives on saltar. Hi ha alternatives o què? Bueno, ja això. No és com al principi, no? Que talles a l'estàtua i... Puc saltar allà, realment? No ho sé, no sé si puc saltar allà. He mirat per baix i no hi havia res per on agafar-se ni... Clar, saltar allà és un suïcidi. I allà és un altre suïcidi. Només queda saltar cap endavant. Bueno, un plaer. Vinga, va. Oh, així sí que salta, sí. Podrit. Molt bé, doncs. No fos cas que palmi. Hi ha 2. A Jedi. Sí. Vinga, va. Hi ha 4, 3. 3 en veig. Bueno, què? Bueno, mira. He fet pupa per allà, no? Em sembla. Merda, tio, em pelen. Oh, em pelen. Aniré per aquest. A Jedi. Molt bé, un menys. I els altres estan allà quiets. Bé, he vençut. I puc dissimular. Crec que me'ls hauré de carregar tots, però... Mira per aquest. Que em venen tots, em venen els 2 que hi havia. Tio, no! Merda, tio, pesat dels pebrots. Pesat dels pebrots. No vinguis.
Fill de puta. You're weak. You can't. You won't get far. Ho sento, noi. You won't get far. Bueno, ens haurem de saltar, no? Potser. You are weak. You are weak. Aviam si em surt bé. No! Oh, tio! No! Stop. Ah, corre. You won't get far. Uau, toma! Com si fóssim samurais. Que guai. Ha molat bastant aquesta mort. Bueno, i què collons he de fer aquí? Oh. Val. Molt bé, em colaré abans. No fos cas que obri la porta i palmi. Bueno, què? Te'n vas sense o què? No hi ha curació per aquí, no? Hauria d'haver-hi. No em cansaré mai de repetir-ho, aquest joc. És un dels millors pel que fa a la lluita de sabres. Molt, molt xulo. I bastant difícil, el nivell difícil. Val la pena. Aviam, què collons de fotre? Ah, un pool. Clar, vaig a una tomba. Això se suposa que són teranyines o és... No sé què collons és. Protecció. Aquest aquí dispara, em sembla. Pues no. No fugis. On està? On anava? Cabron. Oh. Ah, fuig. Oh. Torna a fugir. No. Se m'anirà a protecció quan vingui el tio. Ara. Vinga. Ué. Crec que amb aquest sabre els hi faig bastant més mal que no pas abans. Abans anava molt just. I ara vaig... O sigui, abans anava molt just cap avall. I ara vaig molt just cap a dalt. No sé si s'ha entès, però ja és així. Ah, checkpoint. Bé. Aquí s'ha gravat sol, no cal fer-ho jo. Hauré de vigilar igualment. S'agrada perquè tinc poquíssima vida, no tinc escut de cap tipus. Oh, la puta, dos. Oh, s'ha escapat. Ué, molt bé. Ah, em podré seguir curant. D'on collons ha vingut aquell paio?
Aquí hi ha massa gent, Que ha saltat el... Com collons puc saltar aquí sense matar-me? Aquí hi ha una plataforma extra, sembla. Sí. Faré el truc. Aviam si aquest cop funciona. Hola, noi. Oh! Que em suïcido jo sol. Val, no funciona. Jo que deixi de gastar. M'he tirat la protecció que no era. Molt bé. Adeu, manetes. No salten? Bé. Intentaré fer servir això. Funciona potser a més baix nivell, però aquí ja... Aquí els poders petardegen bastant. Per no dir que petardegen molt. Tothom té protecció a tot. Menys jo que me l'he de tirar constantment. Què, puc arribar allà també? Com collons puc arribar allà? Aviam si es puc obligar a que saltin... Ui, aquí hi ha un tentatiu. Hola, tio! Fuck! Tira'm un missilaco. Ups. La puta Bruce. Per què no va allà on vull? No puc tirar cap allà. Ui, mira. Ah! Puta! Ah! Joder, que mal. Hola, tio! No! To get over there. Hola, tio, no! Fill de la... You are weak. Hola, tio, que ho ha fet molt bé ell. Pitiful Jedi. Toma! Fes-te fotre, fill de la grandíssima puta. Oh. M'ha matat molts cops. Sabem que aquell tio tira amb una puta merda de bazooka. Deixarà d'existir. Pobre. How am I supposed to get over there? Where are you going, Jedi? Where are you going, Jedi? I'll break you. No poden saltar ells tampoc, oi? Crec que puc anar per aquí baix. Where are you going, Jedi? Where are you going? Per aquí. Come get me, Jedi. És un Jedi, un Sith. Val, hi ha més gent per aquí. Un escut. Aquí no. Aquí crec que tampoc, només hi havia avall. No, ja està, només hi havia allò.
Molt bé, doncs tocarà saltar una mica, fer el platformer. Fet, no cal ni saltar. Val, es puja per aquí, són 3 tios, saps? Oh, cabron. Escut. M'anirà de conya per aquests 3 fills de la grandíssima merda que... Li he tirat un pèl als collons, No m'empentis, No m'empentis, cabron. Oh, Déu meu, no! Què ha passat amb la puta càmera? Què collons? Hòstia santa. Això no estava previst. Pam! Fota't! Aquí hi ha els 3, aquest tio està pujant. On està? Bé. S'ha gravat molts cops. Bé, un menys. Bé, un altre. Molt bé. Falta un, vaig jo. Serà complicat. Molt bé, senyor Arandur. S'has fet tot un cavaller, ja dir. Oh, fantàstic. Seguim. Uf. Aquí hi ha un altre tio que em tocava una mica dels collons, em sembla. Si canvis la música... Protect. Cabró, ja havia un altre. Fill de la grandíssima meuca, cabron. Oh! Uau, són xungos espabrots. Molt xungos. Val, els poders Jedi passen per el puto escut. I això què collons és? Un cristall. Bé. Una porta tancada. Doncs suposo que és per allà. No sé si he guardat. Torno a fer-ho. No m'agafio gens. Ni mica. Great. How am I gonna get down there without breaking my neck? Bé. Se m'ha cruspit tota la defensa. Si almenys me'ls trec de sobre. Aquí un altre. Meravellós, ja no en queden.
Ah, sí, allà on hagi de saltar. Aquí no hi ha conya. Enzau. I allà directe o què? Sí, oi? No me'n refio gaire de mi mateix en certes circumstàncies. Hola, tio. Oh. Pupa, sort que no em salta ningú. Val. Això està bé. Lloc segur, almenys. Res. On puc saltar? Aquí no. Per allà. Som-hi. Molt bé, de moment sembla un bon camí. Aquí no hi ha ningú. Allà és que hi havia algú. Un Sith, una arma, em sembla. No sé què collons és aquest tio. Una amb sabre i l'altra amb empenta. Cops de puny, va. Bueno, a l'altra banda no hi ha res. Puc fer que vinguin i es suïcidin o alguna cosa així? Com poden esquivar tant? You won't get far. Bravo. Bravo. No hi ha cap altra forma de dir-ho. An intruder. You can't stop me. Ah. Mor ja, mor ja. You can't stop me. Bé. No hi ha ningú més, crec. Serà zona interna, ara em sembla. No me'n refio que no salti algú del costat o alguna merda així. Anirem protecció per si un cas. Bé. Res, no hi ha passadís. No hi ha lloc per passar o què? Aviam. No entenc. Que saltar aquí dalt, doncs... protecció, vinga. Are you one of us? Què? Com dius? Sembla la part final, nois. Una entrada massa gran com per... Sí, permeteu-me que miri. Dos, hi ha dos, tres. Aquí hi ha un escut, sembla. Som-hi, crec que una m'agafarà pel coll. I l'altra em fotrà pel cul. Bé, bé, molt bé. S'ha equilibrat una miqueta la cosa. Està un pèl més equilibrada que no passa les partides anteriors, que allà... Hi ha dos. No sé si es veieu. Un i dos. Dos Sith. I allà què collons hi ha? Un tio quiet.
amb un sabre de sol. I la tomba del Jedi. Checkpoint. Vale, sí, era d'esperar. Merda, tio, però què feu, home? Això ha sigut massa lleig. Massa lleig. No em pots agafar per darrere mentre el teu col·lega em fot pel sac. Només em queda això, tios. You won't get far. Stop. Uau. Uau. Collons. M'he quedat sense escut aquí, Si no arribo a tenir aquell escut al final, l'espitxo. Ah, potser hagués pogut passar per aquí sense que em veiessin ni sense fer el pera ni res d'això. Que cut. Més hi ha un tio. Ah, protecció. Bé, sembla que sigui la última lluita. Estem davant la tomba del cavaller Jedi. Espero que sigui aquí ja. Són 38 minuts. Estaré retallat segurament. És que res perquè incontables morts he tingut fins ara. Som-hi, nois. You will die. Hola, tio. Cabron. És odiós, tio, em fan això. Intentaré agafar espai més que res perquè la puta protecció se m'acaba. Ah, cabron. Peta, em petava igual. Vinga, som-hi. Ara és la meva, tio, tinc les dues proteccions. Molt bé! Pam! Super Arandur. El millor Jedi. Millor Jedi que ha trobat mai la galàxia. Ah, i ara què? Ja està? En teoria he de tancar el cofre, però... Som-hi. Què és? Hòstia, tu, m'he espantat. Jo solet. Val, què he de fer, Bueno, faré un cens, aviam si veig alguna cosa. No és res, veig... Ah, mira, aquí. Per variar... Ah, mira, aquí hi ha botons. Well, that should do it. Rest peacefully. Merda. Això no té mala pinta, nois.
Ah, merda! Val, però cap on és? Ah, val, per aquí. Ja va bé. S'acaba de trencar el pont. Ja ningú hi podrà accedir. Oh. So you didn't run into Ja està. Tavion? That's good. And bad. At least you stopped the cultists. But we can't keep this up forever. We've got to stop Tavion once and for all. Buah. No he trobat cap àrea secreta. Ha sigut una missió bastant complicada amb la quantitat de morts que he tingut. M'han tirat missils, m'han empès cap al buit, m'he caigut jo sol, o m'he tirat jo sol, m'han travessat amb el sabre, 1000 maneres de morir també. Doncs això, si us ha agradat, mirem la següent missió, aviam què hi ha. I've been tracing Tavion's movements over the past few months. It looks like she acquired the scepter from a collector on Commoner. Then she killed him. Normal. Val, haurem d'investigar el culte al planeta de Tanab. Tanab, no sé per on cau. Per aquí. Bé de saber. Això, si us ha agradat, ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un marà ben maco, deixeu comentaris amb qualsevol cosa que malament que ho fas, has mort 50.000 cops, per exemple. I fins una altra. Adeu!